Som al Museu de la Pell d'Igualada, creat l'any 1954. El recorregut per les sales del museu ens permetrà conèixer els múltiples usos que s'han fet de la pell dels animals al llarg de la història. La gran diversitat d'objectes que es fabriquen ha estat possible gràcies al perfeccionament d'una tecnologia que, des dels temps antics, ha permès la conservació indefinida de la pell i la seva manipulació segons les necessitats. Els antecedents del Museu de la Pell ens remeten a l'any 1947, quan el Centre d'Estudis Comarcals d'Igualada, el CESI, va impulsar el Museu de la Ciutat. Era un lloc on no hi havia socis. El soci del museu era aquell que treballava pel museu. Hi havia un reglament que deien normes, estructura, funció. Era la manera que funcionava. 2 anys més tard, el museu era una realitat i fou ubicat al grup escolar Garcia Foses. Es va començar per una sala de la pell, com una sala més de la indústria representativa d'Igualada. Però després es va veure, es podíem especialitzar amb la pell, que no hi havia cap més museu enlloc més. I un dels promotors d'això va ser el Francesc de Pàlvola Gavarró i un altre senyor que aquell no era d'Igualada. El meu pare es va especialitzar en pell i llavors va anar a l'escola de tanneria d'Igualada. I sempre s'hi ha relacionat amb tots els pellaires. I coneixia fulano, sotano, i feien reunions, i feien coses, i d'allò. Fins que els hi va proposar fer un museu, perquè a ell li agradaven les antiguitats. Però un bon dia, remenant amb un antiquari, li va sortir un tros de pell, un guadamacil, i li va cridar l'atenció que fos de pell, perquè ell tractava la pell, i llavors va començar-ho a estudiar, a veure com estaven fets, de quina època eren, de quin país eren, i es va fer especialista en això, i d'allò. I llavors va proposar a Igualada fer-hi un museu. Sota la tutela d'Antoni Palmés i Beltran, Francesc Gavarró i Torres, Ramon Genís i Vallès i molts altres col·laboradors, es va forjar una ampliació dedicada a la pell i als seus processos productius. Que aquesta gent de la Badexer normalment els dimecres venien a Igualada a vendre productes. I llavors, al vespre, quan ja acabaven de seguir totes les adoberies d'Igualada, els portàvem a dalt al museu amb el senyor Palmés, que era un fabricant de curtits molt important d'Igualada. El senyor Pedrós venia aquí i portava material, feia la fitxa, portava a la sala corresponent, el de la sala ja se'n cuidava de classificar-ho i posar-ho bé, i ja teníem una cosa més. I així es va anar fent el museu. Es van comprar uns quants guadamacins, com uns quadros de pell, són repujats, segons els entesos, tenien molt valor. El 13 de juny de 1954, ara fa 60 anys, es va inaugurar la gènesi del que avui és un referent museístic arreu. El Museu de la Pell va ser el tercer museu europeu dedicat a aquesta temàtica. Que el dia de la inauguració, que és allà al Garcia Foses, i jo me'n recordo, esclar, un museu ben diferent del d'ara, totalment diferent. Hi havia una sala que tot eren sabates, tots sabates, però de diferents èpoques, que tot ficat en vitrines, quantitat de sabates. Una altra sala que hi havia una pell d'elefant posada així a la paret, que era la pell d'una elefanta que hi havia en el Parc de Barcelona, petita, que es va morir, que es deia Linda. Era un museu totalment, museu de la pell. I després hi havia guadamacils, alguna cosa que havia donat el meu pare. Des de la seva creació i fins al 1982, el Museu de la Pell va funcionar sota la tutela del CESI i regit per un patronat format per industrials adobers i membres del Centre d'Estudis. Al desembre de 1982 assignà el conveni de creació del Museu Comarcal de l'Anoia entre la Generalitat de Catalunya, la Diputació de Barcelona i l'Ajuntament d'Igualada. I el Garcia Foses necessitava espais, perquè hi havia moltes demandes de places escolars. Però per l'altra banda també hi havia el museu, i havien entrat una mica en conflicte. I llavors vam pensar que potser una solució seria fer un museu nou. Molt d'acord amb la Generalitat, perquè llavors hi havia un conseller de Cultura de la Generalitat, el senyor Max Kanner, que una de les seves línies de govern era que cada comarca tingués una biblioteca, un arxiu i un museu. Llavors la gran sort que jo vaig tenir va ser els aliats del CESI. La meva situació de director del CESI, el meu contacte privilegiat
amb la Flora Sanabra, regidora de Cultura, i el meu contacte privilegiat amb el Max Kanner, aleshores conseller de Cultura. Amb la Flora i amb el Max em va sortir un planejament que és el que avui en dia estem disfrutant. Vam planejar la infraestructura cultural d'Igualada. El primer dubte era, dediques els diners que tens a obres o a personal? I a mi em va semblar que el que havíem de fer primer era una mica d'obres, però que hi havia d'haver alguna persona que ho tirés endavant. I amb això vaig tenir la sort de trobar el senyor Jordi Enric. El Centre d'Estudis Comercials va cedir tot el seu patrimoni a la ciutat i l'Ajuntament, en contraprestació, hi va posar personal tècnic al davant fins a arribar a aquest complex de museus que avui tenim. Jo ja estava conjuntament amb aquesta gent i dintre el CESI, que era el paraigua que emparava tots aquests museus de la ciutat. El que havien fet aquesta generació no té preu. El que passa que tot el que havia fet aquesta generació a partir de la seva participació en el CESI i la formació dintre del CESI del museu a l'any 47, 48, 49, 50, a l'any 77, 78, 79, 80, eren dos mons. I l'únic que vaig fer va ser com una transició entre un règim i un altre. Es va fer el traspàs de tot el que les funcions, podríem dir, que tenia el centre d'estudis. Hi ha les diferents entitats que han gestionat el museu i llavors el paper del centre d'estudis és de, podríem dir, col·laboració. I vam anar per comprar Calboyer. El que passa és que no tothom ho veia prou bé. Me'n recordo molt d'un article que va sortir publicat al Diari d'Igualada que deia, molt despectivament, la Flora ens envia la cultura al rec. Era una llunyania mental per la majoria d'igualadins. Era un fixament de que allò era una zona suburbial, una zona molt abandonada, i per tant la gent gairebé no ho considerava Igualada. En l'edifici de Calboyer, en realitat, es va donar una importància potser fins i tot més gran de la que hauria tingut de tenir o que té en un museu normal a la sala d'actes i a la sala d'exposicions temporals, tenint aquesta imatge clara de que la infraestructura del Museu d'Igualada, d'un museu d'aquestes característiques, no solament havia de ser museu o exposició, sinó centre dinamitzador de la cultura de la ciutat. Totes aquestes sales d'exposició al públic van anar també acompanyades al mateix temps de la creació d'uns magatzems. Al museu hi havia tota una quantitat de patrimoni emmagatzemat i exposat a l'espai del Garcia Foses que es va haver d'emmagatzemar i una part exposar. Al mateix temps, la gestió passà a mans d'una fundació pública municipal presidida per l'alcalde d'Igualada. L'any 1983, l'Ajuntament d'Igualada, Generalitat de Catalunya i el Gremi de Blanquers van adquirir l'adoberia coneguda com Cal Granotes per tal de ser integrada al discurs expositiu del nou Museu de la Pell. L'adoberia va ser restaurada per la Diputació de Barcelona i en aquell moment adaptar una antiga instal·lació industrial al nou ús de la interpretació in situ del seu passat productiu va significar un gir museològic important. El nou Museu de la Pell a Calboyer va sumar-se a Cal Granotes i va iniciar la seva activitat amb la inauguració de l'auditori, de la sala d'exposicions i de la sala de l'aigua. La meva idea, vaig llançar la idea de fer un museu de ciència i tècnica, creia que tots els països que volguessin, països que volguessin ser unes nacionalitats, havien de tenir també un museu de ciències, no només un museu d'art, un museu d'arqueologia, sinó un museu de ciència i tècnica, que són museus industrials, que no són col·leccions, són museus en els quals es veu les formes de treballar. Per tant, no és un museu que vulgui fer col·leccions de l'evolució de les màquines, sinó que expliquen el que és la industrialització. La creació d'un museu de la pell a Igualada no és pas fortuïta ni casual i queda plenament justificada per la marcada relació que aquesta població ha tingut des dels seus orígens històrics amb els diferents oficis relacionats amb la pell. De l'any 1340 daten els primers documents que parlen de pallisseria i coliteria a la ciutat i del 1349 es conserven contractes d'aprenentatge de blanquers.
A partir de la segona meitat del segle XVIII, els adobers es traslladaren fora de les muralles medievals de la ciutat, a la vora del rec, que mor al molí de l'abadia. A principis del segle XX va començar la mecanització i la modernització dels processos de tractament de la pell, que van conduir els blanquers d'Igualada a produir la quasi totalitat de la pell grossa destinada a la sola de sabata. Igualada és, encara avui, una zona tradicional d'adobers, on el sector ha superat multitud d'adversitats i ha sabut adaptar-se a les noves exigències del mercat. A Igualada van jugar molt fort. És dels primers museus que van jugar molt fort a fer un museu industrial. Vosaltres a Igualada no teniu grans catedrals gòtiques ni grans convents renaixentistes. Teniu les catedrals del fum i les heu de salvar. Al món, nosaltres com a museu de la pell, és que no n'hi ha gaires. I el barri de l'Adoberia, és un barri singular. Jo crec que el més important en aquest moment és singularitzar-se, intentar que els museus no s'assemblin, que cadascú tingui les seves característiques i que cadascun sigui diferent dels altres, perquè en la singularitat hi haurà la diferència, i després que cal que tothom se sàpiga buscar el seu propi públic. Quan parlo de patrimoni, és la quarta dimensió del paisatge. El que hem de visualitzar és això, i aquestes històries. I aquestes històries específiques, com és el treball del cuir, que és part de la història singular a nivell de Catalunya i a nivell del món, és molt singular. No en el sentit que, si no adoberies n'hi havia una mica per tot arreu abans, però de convertir-se a partir del 18-19, convertir-se en un centre adober especialitzat, que és el que fa una de les conseqüències de la industrialització, això, no són tantes ciutats al món que tenen això. L'any 1995 es va inaugurar la nova museografia del Museu de la Pell, que centra el seu discurs en aspectes de la producció, la utilitat i la significació cultural de la pell en la història, a més d'acollir nombrosos objectes de pell. L'any 1998 es va inaugurar la sala La industrialització de la pell, dels clots als bombos, que difon l'evolució tècnica de finals del segle passat. Visitarem ara una molt especial dependència del Museu de la Pell, Cal Granotes, una adoberia del segle XVIII. La cosa més important que s'ha fet és a Cal Granotes, perquè encara es veuen els tres oficis diferenciats. Blanquer és la primera operació, adober és la segona i assaonador és la tercera. Cada vegada que entro a l'adoberia de Cal Granotes la trobo magnífica, trobo que és una gran adquisició i una gran museografia i que amb el temps és una museografia que continua sent molt vàlida, feta per mano a mano entre el Jordi Enric, l'Enric Frank i l'Eusebi Casanelles. El museu té una sèrie de funcions que li són substancialment bàsiques, que és recuperar, conservar, estudiar, investigar i difondre els elements de patrimoni en general, de patrimoni immoble, del seu entorn més immediat. Si tu reserves o guardes un patrimoni arquitectònic, guardes, doncs ho reprodueixes una forma de treballar. Això et dona la facilitat d'explicar moltes coses. Quan vinc aquí al museu a explicar, a mi m'és molt fàcil perquè tothom ho veu. El museu, per les seves característiques, per la seva ubicació, té un paper preponderant i de motor, de motor cultural, econòmic, social, de dinamització d'un barri. El museu ens ha permès acostar aquest barri a la resta, al barri del Rec, a la resta de la ciutat. Amb el tomb que ha fet Igualada, de convertir el museu en el centre cultural important de la ciutat, ja va amb una línia d'aquestes. El moviment del Rec, jo em penso que és l'altra cosa que és important. Jo penso que el Museu d'Igualada està ben enfocat. Però per la categoria de la ciutat i més, difícilment trobaríem algú que ens pogués fer ombra amb la qualitat, el disseny i la manera didàctica i expositiva que tenim aquests museus. Però després hi ha tota una sèrie de productes que estan en el fons del museu, que potser sí que aquesta és la part una mica més desconeguda, que només surten en exposicions puntuals, en conferències puntuals, però que això li dona una diversitat que permet que arribi a molt tipus de gent, no només, per exemple, això, els que treballen amb la pell, o no només amb els arqueòlegs, o només amb els paleontòlegs, etc., sinó que en determinats moments qualsevol tipus de gent, fins els no entesos, poden acudir al museu. Poder formar part d'un gremi que pot disposar d'aquest museu, d'aquestes instal·lacions tan
tan grans, tan maques, i on es veu l'ofici que fa 700 anys que està justament aquí a Igualada, doncs realment és un llegat únic. Ens alegra moltíssim tenir-lo, ens alegra moltíssim tenir-lo al costat de les nostres empreses i ens serveix inclús com a possible futur industrial nostre. L'únic que falta és una cosa important i no sé com s'haurà de fer, però alguna cosa s'ha de fer. Aquí tot ho veiem net. Realment, una instal·lació com aquesta tenia igual d'espai a fora per tenir els desperdicis, per posar el pèl que es guardés. Un lloc per posar les garnasses. D'escorça se'n feien camionades. Tots aquests subproductes se'ls donava una utilitat, o sigui, es feia ja un reciclatge. Això aquí no es veu. Avui dia has d'enfocar cap a un lloc, sempre està molt obert i sempre està repensant el futur de la institució. A nivell històric, el museu ha sigut un dels capitals culturals que hem tingut la ciutat. Actualment, el museu no solament és un element cultural, no solament fan aquesta funció d'exposicions i de portar gent, sinó que són alguna cosa més. El Museu de la Pell, el Museu Comarcal, hi passen coses. I per tant és un lloc d'esdeveniments, és el motor, un dels motors, podríem dir, principals del REC, aquesta combinació d'indústria, de cultura, de comerç, de gastronomia. El projecte de la ciutat és el de convertir Igualada en la capital europea de la pell de qualitat, i això va lligat amb el foment de la indústria, de la innovació, del coneixement, però també de lligar-ho a aquests 700 anys d'història que té la nostra ciutat en l'àmbit de la pell. El clúster de la pell ho composen les empreses. Què més? La universitat. Què més? Doncs el centre de recerca. Què més? Els museus. Hem parlat de llegat, hem parlat que l'utilitzem i de clúster són les tres coses més importants. El museu és importantíssim pel fet que el clúster no s'entén sense la cultura vinculada al món de la indústria. Moltes de les grans marques de luxe vinculades al món de la pell, Louis Vuitton, Hermès, Dior, Gucci, Prada, Carolina Herrera, tenen en els seus comercials l'oportunitat de fer-los venir aquí i a part de conèixer les darreres innovacions industrials o de coneixement a la nova universitat, aquí els ensenyen la pell, com es fa, la seva història. El fet que tu estàs amb l'ofici des de no sé quants anys fa, doncs ajuda a vendre. Els udovers igualadins, el que diem és que per arribar on hem arribat, i això ho expliquem amb aquests clients de les empreses de luxe que ens visiten, doncs que aquí hi ha una tradició des del 1300 documentada de gent que feia aquest ofici. I el que interessa és que el museu tiri endavant, que segueixi creixent, que segueixi tenint aquests èxits que està tenint amb nombre de gent, que cada vegada està més gent, que les universitats s'interessin pel que es fa aquí, que s'organitzin jornades, que portin gent de fora perquè ho vinguin a visitar, i amb això, jo com a representant del CESI penso que tothom està d'acord amb mi en que nosaltres amb això ens donem com a satisfets.